Hola a tothom! Avui us porto un vídeo una mica especial. Aquesta vegada no us parlaré sobre paraules o verbs en alemany, sinó que el que vull és explicar-vos el que faig i són classes particulars d'alemany. Les meves classes són sempre directament amb la persona, això vol dir que només hi som jo i l'alumne, són individualitzades, personalitzades completament, i les meves classes són sempre a través del programa Skype, que crec que ara ja el coneix tothom. Llavors, les classes són molt dinàmiques, fem temes de gramàtica, de vocabulari, fem àudios i vídeos per practicar tota la comprensió oral, també em centro en la fonètica i, com he dit al principi de tot, un dels eixos principals de les classes és el tema de parlar, perquè crec que si algú aprèn una llengua el que s'ha de fer sobretot és parlar i posar en pràctica tots aquests coneixements que tu puguis haver assolit després d'haver explicat la gramàtica i el vocabulari. Com són aquestes classes? Doncs són classes que tenen un horari molt flexible, com que només som l'alumne i jo, doncs simplement hem de concretar una hora que ens vagi bé en els dos. El temari que faig servir doncs, és completament indicat, personalitzat a la persona en la qual estic fent la classe. Això significa que si el que vol és fer classes per anar-se'n a viure a Alemanya, Àustria, Suïssa o qualsevol altre país, doncs fem les classes sobre això. Si el que vol fer és preparar-se per un examen, es vol treure el B1, el B2, l'examen que ell desitgi, el certificat, doncs també l'ajudo a preparar aquests exàmens. O si simplement el que vol fer és aprendre la llengua, doncs fem només aprenentatge. O gent que està enfocada només en millorar la seva parla o en millorar la comprensió oral, doncs ens centrem en aspectes concrets. La primera classe és gratuïta. Això significa que si voleu provar les classes amb mi, ja ho sabeu, la primera classe és de prova, veniu, ens coneixem, us explico com funcionen les classes i podem començar a aprendre una mica més d'alemany. Recordeu que aquest estiu tenim classes d'alemany fins al dia 22 de juliol, així que encara teniu temps per millorar, per continuar aprenent una mica més d'alemany i a partir del setembre, a principis de setembre, torno a començar les classes. Si necessiteu més informació, només heu d'enviar un correu a info@cursalemany.com, que us contestaré encantada, o si no, entrar a la pàgina web, que és cursalemany.com.